Javier Lafuente ha estat escollit nou rector de la Universitat Autònoma de Barcelona aquesta setmana. El catedràtic en Indústria Química era l'únic candidat que es presentava a aquestes eleccions, que han tingut lloc entre el 27 i el 28 d'octubre per votació electrònica. Lafuente serà substitut de la fins ara rectora Margarita Arboix, amb un equip de govern que se repeteix en 6 integrants. Sí o no? Jo no. No m'ho he plantejat. Si em tens que contestar, doncs igual et dic que sí o puc dir que no. Per mi no és un tema de que sigui continuista o no continuista. Podria continuar la mateixa rectora a presentar-se amb 5 membres o 6 o amb 2 membres, llavors consideraries que és continuista o no. Jo entenc que quan un fa un equip ho fa en base a el que ell pensa que tenim que fer. La participació global ha estat de l'11,47%, superant en un 0,73% els anteriors comicis realitzats fa 4 anys. Per mi estic molt preocupat des de fa molt de temps per lo que seria la participació democràtica en la universitat. I llavors, quan tu analitzes aquestes dades, pots mirar-les des de diferents punts de vista. Pots dir, mira, quan hi ha un únic candidat, això significa moltes coses, o que hi havia més possibles que van veure que no podrien guanyar i no es presenten, o hi havia gent que no volia presentar-se, o que no estava disposat a esforçar-se o a sacrificar-se per la institució en el moment que estem. En el mandat que tot just ha acabat, hi havia un pla de carrera pel pas caracteritzat per la falta d'organització i sense un objectiu clar. És per aquest motiu que la nova candidatura ha decidit prescindir directament d'ell i així ho explica el nou rector. Nosaltres hem dit que farem una RLT, una relació de llocs de treball, no del pas únicament, del pas i del PDI, que no es pot fer que cada any vagi canviant i que vagi variant. I per mi, i la carrera professional, està claríssim que s'ha de fer, i la formació. Fins ara havia un pla de formació únic exclusivament per al PAS. Jo crec que té que haver un pla de formació per a tots els treballadors. Això enriquirà a tothom. Lafuente afronta la presidència en el context dominat per la crisi de la Covid-19 i la constant incertesa dels plans d'estudi de l'alumnat. En informació hi vas parlar amb el secretari d'Universitat, que també estava molt preocupat, és el responsable. Em dit preguntes, això quan acabarà? Jo crec que em temo que fins que no arribi la primavera serà difícil que s'acabi tot. Avui me preguntaven aquest matí, això implicarà una pèrdua de qualitat? No, al contrari, nosaltres, no ho he dit abans, però un dels nostres punts del programa que considerem més important és incrementar, millorar la qualitat. Crec que és bàsic, en aquesta universitat ho estem fent, però tindrem que continuar fent-lo. Javier Lafuente, que fins ara havia sigut el vicerector d'Innovació i Projectes Estratègics des del 2016, també havia participat en diversos projectes de recerca mediambiental en el context de la universitat. Ara, però, afronta un repte major: ser el nou rector.